Bimba i Balú són bonicos, veritat? Doncs fan unes mones que dona gusto. El nostre deure com a ciutadans és arreplegar els residus dels nostres animals quan fan les seues necessitats. I vosaltres, sou bons ciutadans? Sí, nosaltres sempre, sí. Es portem, de fet, l'arreplegador dels excrements. Solem portar bolsetes i solem arreplegar-les. Els pipis n'hi ha que portar quan vaig pel carrer, sí que porte un recipient en aigua i vinagre per anar tirant. Jo sempre els arreplegue, sempre, perquè me pareix incívic que facin les seues necessitats i deixar-ho. És algo que hauríem de tots conscienciar-nos un poc. A mi personalment me dona molta mania xafar una caca de gos. Que alguna també m'han portat. Són mines, tu entres a un pipicant i llavors ja dius, uf, ja he xafat alguna per al net. Tu vas per les esceres i les caques de gos. N'hi ha que anar esquivant-les. És que n'hi ha caques i caques. Més grans, més xicotetes. És un poquet asquerós. Però bueno, diuen que a vegades quan no te dones compte donen sort. Jo cada volta veig a més gent que arreplega les caques de gossos. Veig jo que són més majoria els que arrepleguem que els que no, Crec que n'hi ha de tot, no? perquè n'hi ha gent que no les arreplega. Molta gent que va en la bolseta però la deixa, la du de mostra. Són un poquet gorrinos. Fan així, s'amaguen com que van a fer-ho, després se'n van i no ho fan. N'hi ha gent que encara és un prou incívica en aquest sentit. Tindre un gos és una responsabilitat. Tens que ser asseat, vull dir, no pots deixar les caques per ahí, estropea la imatge, fa mala olor. Els gossos, a veure, tenen que fer les seues necessitats. La qüestió és que l'amo ho arreplegue. Culpem els gossos, però és més culpa de la gent, més que del gos.